Hola, moltes gràcies per la invitació i per estar aquí. Mira, jo he portat un objecte, que és un dels objectes que està a la instal·lació, que és una instal·lació que forma part d'una peça de vídeo que es pot veure en el manifest. Aquesta peça es diu El riu era verd i blau i groc, que és una peça que vam fer junt amb Gabriel Ventura. Partia d'uns tallers que vam començar a realitzar al riu Besòs. Sempre els fèiem al mateix lloc, a sota un pont, que era el mateix lloc on... Jo? Vale. Doncs aquests tallers els realitzàvem sempre els realitzàvem al mateix lloc on es va rodar la pel·lícula i era sota el pont, al costat del riu, no? Perquè el que volíem era com estar al costat del riu, que és com una entitat viva, que són riques en memòria, en cultura, espiritualitat, mites. I ara estar al costat del riu era una manera de poder escoltar aquests missatges. Aleshores, a partir d'aquests tallers anàvem formant la història del vídeo. I vam anar coneixent les diferents comunitats que també participen en el vídeo. Vam conèixer la comunitat SIC de Sant Adrià, la coral de gospel de Badalona, què més? Les Mujeres Bienvenides de la Mina, i anàvem creant tot un teixit, i cada una d'aquestes comunitats i persones que coneixíem, que també hi havia estudiants i així, feien la seva ofrena al riu, no? I era una manera de cadascú fes una ofrena en aquest riu que havia estat tan contaminat en els seus moments. Bé, que ara millor, però encara de vegades cauen residus. I doncs, seguint amb la meva obra, bueno, de fet aquí són diferents estils de la pel·lícula. Ai, no tinc el man. Ah, sí, aquí. Bueno, són fotos fixes de la pel·lícula. Aquesta és la coral. És la comunitat SIC, que de fet el teixit aquest que he portat està aquí entre les canyes. I això també era una ofrena de sanació pel riu. Seguint amb aquesta connexió amb l'aigua, amb diferents de les meves obres, m'agradava parlar de l'aigua com d'estar, de contemplar, no? De contemplar els elements naturals i en aquest cas l'aigua. I és per això que a continuació la següent imatge és un vídeo que es diu Ode Artifice, de Kenneth Anger. I us invito doncs, a perdre la noció del temps i a veure aquest vídeo d'una manera contemplativa i de contemplar l'aigua. From the Library of Congress in Washington, D.C. Thank you.
This has been a presentation of the Library of Congress. Visit us at loc.gov. Doncs aquí ja ha acabat la... Gràcies.